Els jardins del castell de Montesquiu han acollit aquest diumenge la segona edició de la música a la gespa, un dia sencer de concerts de petit format acompanyats de tallers, teatre, jocs i serveis de menjar diversos, on després de l'èxit de l'any passat han passat pels jardins prop de mig miler de persones, enguany havent-se allargat la programació. Al llarg de la jornada d'aquesta segona edició, els assistents han pogut escoltar a l'escenari dels jardins la música de Papet en acústic, Marcel Caselles Trio, Hal Dolmar, Mazzoni, Maria Arnal i Marcel Bagès, entre altres propostes. Durant el matí hi ha hagut instal·lats als jardins els jocs gegants Medievalia, jocs d'inspiració medieval per nens i nenes de totes les edats. Paral·lelament, també s'han fet uns tallers de treballs manuals a la mateixa zona dels concerts. Tot plegat acompanyat de diferents serveis de food trucks, bar, gelats, fruita, creps i cervesa artesana. Enguany a més, igual que l'any passat, s'han pogut fer coincidint amb la jornada i, com ja és habitual, visites guiades al castell al llarg del matí.